seria, jo crec, lamentable tenir l'estació feta i que hi haguéssim d'accedir d'una forma realment precària. Aquestes paraules de l'alcalde de Figueres, Santi Vila, resumeixen la preocupació de la comarca de que entri en servei l'estació del TGV sense les connexions viàries necessàries. 7 alcaldes de diferents colors polítics han consensuat un document sobre els accessos i serveis de la nova estació i que esperen que rebi el suport del Consell d'Alcaldes el proper dia 27 d'abril. Les poblacions que encapçalen el manifest són Figueres, Roses, l'Escala, la Jonquera, Llançà, Castelló d'Empúries i Vilafant. El manifest es preocupa de garantir que les prestacions de la nova estació siguin les adequades. Jo crec que el nivell de satisfacció en aquests moments és notable, la complicitat amb Adif és total i, per tant, el nivell de prestacions que tindrà la nova estació és notable. I, per tant, n'estem contents. I, per tant, tots aquests aspectes del manifest que es refereixen a com serà la nova estació, jo crec que els podem donar per resolts i per ben orientats. En canvi, allà on continuem molt preocupats i considerem que finalment passarà el que ha passat a altres punts de l'estat espanyol, és que tindrem una estació amb les prestacions oportunes, amb les prestacions adequades, i en canvi ja sabem a hores d'ara que segur que no tindrem els accessos que hauria de tenir i que es mereix aquesta estació. Entre altres coses perquè ens creiem que aquesta no és l'estació només de Figueres, o només de Vilafant, o només de l'Empordà, sinó que aquesta és una estació amb vocació de servir el territori de la Garrotxa, el territori del Pla de l'Estany, el territori del Baix Empordà. Aquests alcaldes a l'empordanesos reclamen un túnel per sota del castell de Sant Ferran i el perllongament de la C31. La nova estació de Figueres necessita, inevitablement, que el govern de Catalunya lideri la resolució d'alguns accessos. Bàsicament, dos, que és la perllongació de la C31, des del Pont de Príncep fins a l'estació, i, segonament, la resolució del túnel per sota del castell de Sant Ferran, que ens permeti connectar la carretera vella nacional amb la nova estació. És un moment molt complex perquè el procés de construcció de la nova estació avança correctament, avança notablement bé, i, per tant, està garantida la presència de trens d'altes prestacions, de trens d'alta velocitat a la ciutat, però no és menys veritat que allò que fa que una ciutat sigui finalment funcional pels conciutadans i conciutadanes són els seus accessos, i els seus accessos en aquests moments no estan resolts. I el Ministeri, a través de DIF, ens diu clarament que no li correspon a ella de fer-ho. Adif preveu tenir enllestida l'estació provisional de Figueres a finals d'aquest any i ja podria rebre els primers trens d'alta velocitat procedents de França.